Una diputada catalana, diputada al Parlament Europeu, aquí a Perpinyà, per aquella manifestació, és en solidaritat o és normal de ser aquí? És normal de ser aquí, som a casa, no? Som a Catalunya, especialment en el meu cas, per ser a Catalunya, la Catalunya que està sotmesa a Espanya, de moment jo no hi puc ser i per tant vinc molt sovint a la Catalunya que està sotmesa a França. Et donc aquí hi ha pas de problème per vosaltres jurídicament? No, perquè l'estat francès almenys defensa la immunitat dels eurodiputats. Abbiamo vist che l'altro dia avete fatto marciare qualche metro in Catalogna Sud. Hi ha pas de risc aquí, no? Aquí De l'altre costat. en aquell moment no n'hi havia pas policia ni ningú vigilant-ho, per tant no hi havia problema, no. Et on tenez jurídicament el problema de Bus, de Puigdemont, de Toni Comín? Bé, de moment estem pendents de les decisions que pugui prendre el Tribunal de Justícia de la Unió Europea, tant sobre la nostra immunitat com sobre els casos d'extradició que està perseguint Espanya. Confiem que les decisions defensin l'estat de dret i, per tant, el nostre dret a circular amb llibertat a dintre d'Europa. Gràcies. Merci.